senyor president, en relació a la conferència que vostè va celebrar ahir amb una sala del Parlament Europeu i a la que no va assistir cap autoritat europea, com valora vostè que ni tan sols cap persona rellevant assistís a la mateixa? Gràcies, senyor Albiol. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Albiol, celebro que finalment reconegui que la conferència no es va fer a cap bar i que hagi tingut més remei que admetre que es va fer, efectivament, en una sala del Parlament. Com ha dit el vicepresident o com ha dit el conseller Romeva, per cert, després de la sala plenària, la més gran, amb una sobreocupació, com va poder veure a les imatges. No ho sé, m'hauria de descriure què vol dir persones rellevants. Per mi, totes les persones que van venir eren rellevants. Siguin ciutadans, siguin eurodiputats, siguin persones del cos diplomàtic, siguin periodistes estrangers, per mi ho eren tot de rellevants. Gràcies, presidenta. La paraula al senyor García Albiol. Decía el presidente Tarradellas que en política se puede hacer de todo menos en ridículo, y yo añado menos, aún menos, en el Parlamento Europeo. Señor Puigdemont, ya no es que a usted no le fuera a ver absolutamente ninguna persona ni ninguna autoridad relevante, es que ni tan siquiera de los 751 diputados que tiene el Parlamento Europeo, ni tan siquiera el 3% asistió a la misma. Solo le visitaron, solo asistieron un 20%, ese 3% que parece que les persigue a lo largo del tiempo algunos de ustedes. ¿Quiere que le diga, señor Puigdemont, cuál es la imagen de la conferencia que usted hizo ayer? Esta es la imagen que queda de la conferencia que usted hizo ayer. Unos señores de Calafell sacando cartelitos, señores con máquinas de hacer foto al mejor estilo turista y niños de menos de 11 años asistiendo a la conferencia. Esta es la imagen, esta es la imagen, incluso con la presencia de alguna persona, si más no, singular en la misma. A partir de aquí decirle que es una reunión que solo llenó de personas convencidas, de personas desplazadas, muchas de ellas desde Cataluña, en algunos casos subvencionadas, y ese es su poder real de convocatoria. Esa conferencia, señor Puigdemont, es una gran mentira. Es una gran mentira, como es una gran fantasía la política que está llevando en el último año. Es un relato infantil con el dinero de todos. Y la respuesta a su desafío la tuvo ayer, precisamente. Está políticamente aislado. Vive, señor Puigdemont, en un desierto institucional. Háganos un favor a todos. Su tiempo y el dinero de todos los catalanes, dedíquelo a aquello a lo que de verdad preocupe a la mayoría. Priorice el dinero y su esfuerzo en aquellos 460.000 catalanes que hoy no tienen trabajo. Se lo agradeceremos todos, pero especialmente esas personas que son las que peor lo están pasando. Muchas gracias. Gracias, señor García Albiol. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Albiol, ha estat molt oportú, ha citat Tarradellas la seva atribuïda frase que en política es pot fer de tot menys el ridícul, justament, i segons després vostè acaba de demostrar efectivament que el senyor Tarradellas tenia raó. Tindrem, a més a més, oportunitat de fer-ho perquè enguany, el mes d'octubre, farà exactament 40 anys del seu retorn, cosa que ens permetrà tenir una visió molt panoràmica del que ha representat l'evolució política d'aquest país des de l'arribada del president Tarradellas, investit com a president de Catalunya abans de l'aprovació de la Constitució, en aquest palau, en el palau del Parlament i en el palau de la Generalitat, i de per què d'aquelles esperances avui en tenim aquestes il·lusions. Però dit això, em sembla que vostè li deu una explicació a la gent de Calafell. Té algun problema amb la gent de Calafell? Què li passa? Vostè li preocupa que gent de Calafell vagi a visitar el Parlament Europeu o que la mainada hi vagi? Jo creia que l'interès dels parlamentaris en democràcia era aproximar les institucions a la ciutadania.
veig que vostè comparteix la idea de que les institucions han de ser com palaus daurats perquè hi puguem posar catifes com la catifa de l'ambaixada espanyola al Vaticà, que val 40.000 euros i que cap de les persones que van al Parlament Europeu ahir tindrà l'oportunitat de trepitjar mai la seva vida. Bé, escolti, un consell, sí, que no farà cas, i potser és millor que no em faci cas, no es creguin la seva pròpia propaganda. Aniran malament. Pensar que la gent que assisteix a una conferència és ningú, no tenir tan sols l'interès a mirar, no què diuen les seves publicacions de capçalera, omplir una mica el panorama, mirin exactament què comenten i què analitzen periodistes especialitzats, mirin qui va venir exactament i què representa qui va venir, mirin les persones que van venir, mirin els efectes que tindrà l'explicació del cas català a Europa i al món, perquè allà l'interès hi és, i les preguntes hi són. I l'interès i les preguntes se les haurien d'haver posat vostès fa uns quants anys, i potser avui, en lloc de fer aquesta cara d'esturats perquè passen coses que vostès deien que no passarien mai, entendrien alguna cosa més. Gràcies.